va a pegar en la punteta de Stitch, va a pedir esa final contra el Kinky Rus y en Wayne torna a intentarlo y comienza así a casa contra el Bambit Rus, el Bambit Tour, perdón, un equipo de la élite de la Liga Turca, un equipo que el año pasado va a ser finalista de la Copa Turca y semifinalista en Liga, va a forzar 5 partidos al FS Pilsen. Y un equipo que se presenta como un desfavorís en este grupo D, en el cual también están el Azovmash Mariupol de Ucrania y el Oliver Vázquez de Alemania. Un equipo, Nacho Rodilla, muy buena nit. Buena nit. En principio, juntamente en el Valencia Basket, el gran favorito del grupo. Sí, estos equipos favoritos. Posiblemente en este grupo els alemanys siguen un poc l'equip que queda un pelín més desenganxat de l'apartat de la classificació, però estem davant un grup complicat que jo crec que també te pot donar forces de cara a la següent fase. És a dir, si ja des d'inici ja tens un grup que te fa treballar, que cada partit és com si fos una final, jo crec que de cara al futur, però no arribar relaxat a les següents fases, te pot donar cosetes. El Bambit, que és un equip procedent de Bandırma, que és una localitat de la Turquia asiàtica, una ciutat costanera amb port, 120.000 habitants, molt assolada per, desgraciadament, per terratrèmols, i un equip que en els últims anys ha anat passant, estava en tercera, ha passat a segona, i en els últims anys ha pujat nivell en una lliga, Nacho, que la lliga turca ara toca diners i es nota que ha pujat nivell. La lliga turca, avui estem parlant d'una de les màxims competicions que n'hi ha a Europa. S'han reforçat equips de primer nivell que opten a guanyar l'Eurolliga i este Bambit ve de fer una bona temporada de l'any anterior, d'intentar estar en aquesta part alta de la classificació en la Lliga Turca i de començar a obrir-se un camí en la competició europea. És un equip que, com fa uns anys València Bàsquet començava a anar poc a poc cada vegada fent més, doncs estem davant d'un equip així que està fent coses importants en el poc de temps que està en l'elit. Tenim protagonistes amb Nacho Herrero. Nacho Herrero, molt bona nit. Bona nit, Lluís. Estem amb el senyor Perasovic. Buenas tardes, senyor Perasovic. Bueno, empieza una nueva aventura europea, pero aunque sea el primer partido, la verdad es que hay que jugar casi con la calculadora en la mano, ¿no? Una liga tan corta, cada victoria y cada veratge puede ser decisivo. Bueno, como has dicho bien, cada partido es muy importante y hay que ir partido a partido. Y luego lo veremos dónde la competición lleva. ¿El equipo es consciente que incluso aparte de la victoria hay que mirar ya los puntos que... ¿El average y todo? Bueno, yo creo que estamos bastante tiempo jugando competiciones para saber que estas cosas que estás diciendo. Yo creo que muy importante es primero jugar bien para sacar partido. Es un rival muy duro, un rival que usted dijo el otro día que tiene nivel de Euroliga. Encima este año tiene a Mejía, un jugador que parece que le da más calidad en ataque incluso. Sí, es un equipo puntero en Liga Turca ya últimos años. Se ha colado entre mejores equipos en Turquía. En una liga donde ahora mismo el poder económico es tan grande que se han llevado muchos jugadores de primer nivel y este equipo es semifinalista de año pasado, equipo que juega con muy pocas derrotas a final de temporada y vamos, un rival muy peligroso. El año pasado les costó ganar fuera de casa, al menos en Europa. ¿Cree que serán más duros este año? Bueno, esto veremos, no lo sé. Tienen un nuevo jugador, Chris Quinn, que acaba de llegar. ¿Qué le puede aportar al equipo? ¿Cómo lo ha visto en los dos entrenamientos? Yo lo vi solo un entrenamiento. Vamos a intentar que se adopte más rápido posible, pero no es él que tiene que ganar hoy partido, otros son que tienen que ganar. ¿Dónde ve la clave, la última pregunta ya, para el partido de hoy? Bueno, en muchas cosas. Defensa siempre es importante, pero también a nivel de concentración, dureza, todo conlleva un partido importante. Muchas gracias. Bé, Lluís, ya parlat de ese fichaje de Chris Quinn que acaba de arribar a Valencia. Només dos entrenaments en l'equip, ja ha dit que no és ell qui ha de guanyar el partit, però la veritat és que en les últimes 24 hores l'han fet un curset express de tots els sistemes. Podem dir que quasi tots els ha provat com a escorta, que sembla que serà la posició en la que més el gaste Velimir Perasovic. Efectivament, Nacho, Chris Quinn, així el tenim en pantalla, que no és el temporer a l'ús, és un molt bon jugador de bàsquet. El recordem de la final de l'any passat contra el Kinky, un home que va assumir moltes responsabilitats en aquesta final. I, Nacho, un fitxatge, el que dèiem, no és un temporer a l'ús, és un bon jugador de bàsquet. És un bon jugador i és un jugador que ve a donar aquests minuts de qualitat que te lleva la no presència de Kelati. Estem davant d'un jugador que la temporada passada el van patir en aquesta final davant del Kinky, un jugador que pot gastar la posició de 1 i de 2, és més un jugador, un 2, per la seva capacitat ofensiva, per a desbordar, per a jugar-se un contra un, però que puntualment també pot fer la posició de 1
encara que no sigui un director pur, no? Però estem davant d'un jugador important que de moment ve per a un temps, però que possiblement, si no es queda així, passarà a un altre equip perquè és un jugador que pot fer coses. I un jugador que va afectar segurament els minuts de Rodrigo i de Markovic, en què la que es parla de que va jugar d'escorta, però jo crec que va a llevar los molts minuts als dos bases de l'equip. Va a llevar minuts, jo crec que en un sentit i en un altre, en una posició i en una altra. Perasovic és un home molt acostumat, ha treballat molt dur en la setmana, és un home que està molt habituat a aquestes rotacions contínues en els partits, i per a mantindre aquesta dinàmica cal tindre un equip compensat, i quan més ampla siga la banqueta, millor. I d'ahir que esta arribada d'este jugador va suposar, tant en la posició de 1 com de 2, minuts de qualitat per als jugadors que estan ocupant aquestes posicions. Parlem del rival, del Bambi Turk, un vell conegut, Erdogan, que estigui en Lucentum, en Dolman, precisament. Un equip format per dos àncores, que són el base turc i el pivot bosnià, i amb quatre americans, tres americans i un dominicà, que són els que aporten el talent i els punts en aquest equip. Sí, pues, jugadors nord-americans per a eixir-se un poquet del guió, per a fer el seu xoc, no?, de capacitat ofensiva, tant Sami Mejía, també com Chuck Davis i Kay Simons, i jo crec que un poquetet en aquesta fórmula d'encontrar en aquests tres homes el desfer les defenses contràries i la certa organització en jugadors més, no de casa, però sí que un poc que porten el rigor en el joc. Estem davant d'un equip que almenys en aquesta confecció dels set primers jugadors estem parlant d'un equip d'un cert nivell, però jo crec que la rotació més ampla és la del València Bàsquet. Estem a pocs minuts de començar el partit 206 del València Bàsquet en competició europea. És la 13a temporada ja de l'equip d'Aroncha en Europa. Tu has guanyat una final, es va guanyar una altra final d'Eurocup, l'any passat es va estar a punt. És el camí, és el més fàcil per arribar a Eurolliga, però n'hi ha més camins, eh? Un d'ells és la Lliga, on l'equip està molt bé. Sí, l'equip està molt bé en la Lliga, és un camí sempre que sembla més complicat, però jo crec que esta vegada en la Lliga Endesa s'obre una porta per a diversos equips. Sembla que el Madrid està un punt de per damunt, però la resta està molt igualat, i este sempre ha sigut el camí que el València Bàsquet s'ha fixat per a intentar optar a aquesta Eurolliga. Jo crec que no va deixar-la escapar, no va deixar escapar aquesta competició i aquesta opció de poder restar el més alt possible. Després, en una final, com vam viure la temporada passada, com hem viscut durant diverses temporades també, que no s'ha pogut aconseguir el títol, però s'ha arribat al final de la competició, pues jo crec que aquesta és la mentalitat en la que partís Perasovic. Estem a no res de que comenci el partit. Nosaltres tornarem en 3 minuts amb el primer partit d'esta aventura europea en Eurocup del València Bàsquet. Hello, it's me, Babalà. Cada vesprada, Babalà en anglès. Viatjar en el temps no és de babes. A simple vista parece un fallo cardíaco colectivo. ¿Quién es ese tío? Alguns experiments comporten danys colaterals. Esas personas no están muertas. ¿Qué está pasando? ¡Bueno! Y no siempre es tria la millor opció. ¿Y si Alistair Peck intenta volver para salvarla? Dimecres a la nit, Fringe, segona temporada. Pareixen caòtics, desorientats, però la natura té regles invisibles que són el secret de l'harmonia. Petequias. Manchas o puntos rojos que aparecen en la piel en distintas partes del cuerpo. Si al presionar con un vaso la piel, las manchitas no desaparecen, es probable que esas manchas sean petequias. Si eso ocurre, obtenga ayuda médica de inmediato. Ayúdanos a vencer a la meningitis. Hazte socio ya. Hello, it's me, Babalà. Babalà ja sap parlar anglès. Hey, you know what? I el pingüí Pecolà no es queda rere. We should see the answer. Vols aprendre tu? Cada vesprada en 9-2, Babalà i Pecolà en anglès amb subtítols en valencià. Son prescindibles. Millones de niños y niñas viven en la pobreza y necesitan de tu ayuda. Hay gastos que no son prescindibles. Apadrina. Ayudemos a un niño. 902
14-20-14. Una absencia inexplicable. Estoy preocupada, muy preocupada. Voy a encontrarle. Un cuerpo fue encontrado anoche. Creemos que se trata de su hijo. Pero aún pare, la misión acaba de comenzar. Mike me la envió por email. ¿Por qué lo haría? Mike siempre tenía secretos. Averigüe por qué mintieron. Están obligados a entregarnos a esos hombres. Y los quiero ya. Ya no está en nuestras manos. Mis dos hijos, Hank. Podrías haberme dejado uno. No deberían enviar héroes a lugares como Irak. Esta nit, en el Valle de Ela. Esta nit en Nou 2. ¿Sí? Una notícia inesperada els canviarà la vida. Ja ha eixit. Qui ha eixit? La mare de Rafa ha eixit de la presó. Altra oportunitat. Tornem des de la Fonteta, a punt de començar este València Bàsquet Bambi Turk. Un partit que ja han comentat en la prèvia amb dificultats per a Estaronja, perquè este és un dels dos millors equips del grup, segurament juntament amb l'equip ucraïnès de Mariupol. I un partit on veurem debutar, Nacho, ho hem comentat en la prèvia, Chris Quinn, un jugador important, un jugador que va fer molt de mal al València Bàsquet l'any passat en la final contra el Kinky. Y un jugador que ha de aportar cosas desde ya. Ha de aportar cosas desde ya, pero de la entrevista pre-partí que le ha fet el company Nacho Herrero a Perasovic, pues també ha pegat una puntaeta en coses que són importants. És a dir, Chris Quinn és un home que ve per a sumar, que ve per a aportar, per a fer coses, però avui els altres estan per a guanyar clar, el partit. Clar, l'equip és l'altre. Evidentment, en pocs dies que està així, no se li pot demanar més, però sí que ve per a fer el que ells ha fet, que és un poquet el buscar aquestes seues opcions ofensives per a desbordar, per a sumar talent a aquest equip, que ne té molt, però aquesta baixa de Kelati, pues, jo crec que ha deixat mermat un poquetet aquest nivell de qualitat. No s'ha notat perquè els resultats que està obtenint de l'equip són els que són, i no s'ha fet notar massa aquesta ausència. Pel que hem pogut parlar en els tècnics de la casa, estan molt satisfets en Quinn, en com entén el bàsquet. Diuen que ha agafat molt fàcil els sistemes. És un jugador que, evidentment, està en forma perquè ve de fer la pretemporada en els Jazz de Utah. És un jugador que que ha estat competint en l'NBA. És un jugador que té 230 partits d'experiència a l'NBA i estan molt contents d'ells, però, com sempre, Perasovic i aquesta puntadeta que deia Nacho, no es casa ningú Perasovic. No. Tal vegada per això, avui no és que hagi sigut molt, diguem-ne, agradable el retrobament en Erdogan, un jugador al que va tindre en el Tau i que sembla que no tenen molt bona relació. Erdogan este matí, quan hem baixat a vore i a parlar un poquet amb la gent del Bambi, ha dit que no volia que li preguntaren per Perasovic directament. I això que recordem, en Erdogan i en Perasovic en la banqueta, el Tau li va guanyar al València Bàsquet la final de la Copa del Rei de 2006 a Madrid en 20 punts d'Erdogan. És a dir, que era un jugador important en els esquemes de Perasovic, però sembla que no tenen molt bona relació. Ja tenim els 5 iniciats dels dos equips. El València Bàsquet jugarà Rodrigo San Miguel, Florent Pietrú, Rafa Martínez, Bojan Dubljević i Sergi Lisiuk. Per part del Bambi, Erdogan, Chuck Davis, Sami Mejía, Kelly Lucas i Kenan Bagramovic. Lluís, l'estrena de Dubljević en els 5 titulars, si no m'enganyi. Sí, no havia entrat en cap 5 inicial fins a la de la temporada. I abans de començar el partit hem de parlar precís del traje que du el Bambi. És xulo, eh? És xulo. Atrevit. I no se despistaran, no se confondran de samarreta en el rival mai. Després parlarem d'ells, però és un club format d'una factoria, d'una fàbrica de carn a Turquia. Els treballadors el formaren fa més de 20 anys. I mira, un poquet emulant el València Bàsquet i el seu màxim accionista, d'aquesta cadena alimentària arriba a aquest equip ara mateix. A poquet, pujant nivell, ja diem, subcampió de la Copa Turca i l'any passat forçat el quin partit en les semis contra l'Efes Pilsen, quan ja juga l'equip turc en atac. I la primera penetració, o intent de penetració,
la intimidació de Sergi Lisiuk, el rebot per a Florent Pietrus, que busca dins a Duglevich. Tampoc arriba la primera cistella del partit per part del València Bàsquet. I la xapa de Pietrus per a començar. Pues el quintet que ha ficat Perasovic. I ahí està, el primer triple, l'han deixat. Primer triple, espai. L'han donat de dos, l'han donat de dos. L'altre dia, Rodrigo, pues jo he mirat els peus i no estava xafant, perquè el tenim davant. I no estava xafant. L'altre dia va fer 9 punts, Rodrigo San Miguel, que és la seva màxima anotació de València Bàsquet des que va arribar. Sembla que poquet a poquet va agafant un poquet de confiança. Està més segur, no? Està més relaxat també en aquesta iniciativa individual seua, en procurar encontrar els llançaments que cal encontrar, no enforçar-los. I comentava abans que el quintet que ha ficat Perasovic és quintet de treball i de desgast del rival, perquè el rival des del principi sàpiga el que n'hi ha que treballar per a buscar una victòria avui així. La cistella de Kellen Lucas, un dels nord-americans o assimilats nord-americans que té aquest equip. L'empat a dos al Lluminós. Ahí juga Rafa Duglevich. No la bona la passada. Recupera el Bambit. I per les mans de Lucas passa bona part de la sort d'aquest equip. És un jugador que va arribar el passat gener al Bambit, procedent d'Olympiacos, ex de Michigan State. És a dir, un jugador en una formació sòlida, contrastada, sí, universitària, i que té una faena complicada, perquè aquest equip, el Bambit, tenia un base molt clar. Un poquet el que era Nacho Rodilla en aquest equip, un base alt de 1,93, un base que feia jugar, que portava 3 anys fent jugar l'equip i que s'ha anat a Fenerbahçe, Hermes. Ja anem a veure un poquet Lucas, com Cali Lucas, un poquet què fa en aquest equip i si té la mateixa consistència dirigint, perquè és un anotador més que un director. Bon, hem vist el triple de Makhramovic, tenta la contestació d'Ublevich. Bona maneta la del Bornià, Nacho? Bona maneta. Primera que ha tingut. Sí, bona maneta i al mínim espai. Veiem que està defensat per homes un poc més gran que ell, pues va intentar aquest tipus de llançament des de la mitja i llarga distància. És un home en bona maneta i des d'ahir pot obrir el camp. Hem vist la primera persona en atac per part de, precisament, de Kellen Lucas, la força de Rodrigo San Miguel. Amunt Fontena, anem a afició. 5-2 guanya el Bambi després del triple de Bajramovic. El baló dins per a Lijuk, n'hi ha hagut personal clara de Bajramovic. Hi haurà dos tirs per a l'ucraïnès, que és el màxim taponador de competició europea. 53 taps porta l'amiguet. Quasi res. Però de competició entre Eurocup i Eurolliga. Així que és, en l'historial és el número 1 en taps. I quina forma de treballar-se, estem veient la repetició, este home, la posició en la pintura. No esperar a que el baló ja li estigui arribant, sinó abans de que estigui arribant el baló està treballant per anticipar-se, per a col·locar-se prou de la cistella i després que tan sol siga, pues per a finalitzar el que ha fet, no rebre i mitja volta i se llançament que ha tret Lisiuk. Encerta els dos Lisiuk, que enguany l'estem descobrint en esta nova vessant de bon llançador de tirs lliures. Percentatges molt alts en els que s'està manejant l'ucraïnès. Està a un nivell d'encert, sense gastar massa balons, està sempre sumant i aportant molt Lisiuk a l'equip. Ara la continuació per a Bajramovic, queda lliurat. Bon pas, Sí, bona resistència. Uf, gran mandarina. Aigua! Gran mandarina de Lucas. La pilota ja per a Duglevich, que ho torna a intentar. Ho té clar Duglevich, quan reba i el pal baix, a treballar i a treure faltes. L'any passat, Lluís, ja es va enfrontar en el seu Budugnos a este Bambit. De fet, en aquest top 16, el Budugnos va ser l'equip que passa per davant del Bambit, que el deixa fora de la competició, tot i que tenien el mateix nombre de victòries. És un equip que baixa molt les prestacions, o almenys l'any passat baixava molt les prestacions fora de casa. Va guanyar tots els partits a casa i va perdre tots els partits fora. Ahí està el ganxet que no entra de Duglevich, que continua intentant-ho, i això està bé, que siga valent.
perquè està fent treballar i molt els pivots del Bambit. Allà està Rodrigo, l'obri per a Dublevic, Rafa que busca la penetració, complicat el que buscava el capità, ara el llançament de Rafa. El 6-5 torna a posar-se per davant el València Bàsquet després de la cistella de Rafa. Que va a poquet agafant sensacions. L'altre dia no va fer un bon partit, però dos triples seus tancaren un poquet el triomf del València Bàsquet. L'altre dia entrava en menys 3 de valoració en els 4 minuts o 5 minuts finals i va acabar en més 10, o sigui que l'aportació va ser important. Però és el que busquem tots de Rafa, que s'integre més, que torni a ser el Rafa que tots coneguem, perquè ha tingut un inici de temporada certament complicat. També el nivell físic seu és el que li donarà aquest creixement en el seu joc. No? Jo crec que tots sabem de lo que és capaç Rafa, de lo que hem viscut i ha portat a aquest equip. I si està a un bon nivell físic va ser el mateix Rafa. Segona bona acció defensiva de Rodrigo, que ara li ha furtat la pilota a Lucas. I Dublevic, que està bé ser valent, però no te'n passes rei, que ja van 5 llançaments. I este últim no era dels... Se podia esgotar un poquet més la circulació. Ara és el triple de Rafa. Entra el triple del capità. 9-7, més 2 València Bàsquet. A 5-20 per a que acabi este primer quart. Ara busca Erdogan. Això podia ser atac. No l'han assenyalat els àrbitres. El llançament clar per a Lucas, que també està aclaparant molt del protagonisme ofensiu del seu equip. Sí, esa tripleta, ¿no? De Lucas, Mejías y Rafa, que están ganes. Y a menchar, 12-9. Segon triple consecutivo para Rafa Martínez. El capitán que comienza a enchufar. Y en los face ha sigut, ¿eh? Le ha dicho, mira, sí. Que la vaig a tornar a clavar. Ahí està el treball de Chuck Davis, que va tindre problemes tant en Dublevic com en Lichuk. Ara el llançament d'Erdogan, que la maneta la conserva l'ex de Caja Laboral i de Lucentum. Este home, en la seva primera etapa, recién arribat a esta gigantesa. Una ametralladora. Era una metralleta. Avui en dia el físic no li permet a lo millor desbordar com ho feia fa uns anys, però la maneta, el mínim espai el va aprofitar. És un home amb una capacitat ofensiva bestial. Comença Perasovic la seva rotació un poquet abans d'hora, potser per a desgastar el base de l'equip turc en defensors diferents. Ara serà Markovic qui estiga damunt d'ell. I era bona la passada, el que passa és que Lichuk la baixada, la personal clara de Pietrus sobre Erdogan. Tindrà dos tirs el turc. Seurà el pivot ucraïnès, entrarà Faverani. Més fusta a la pintura del València Bàsquet. Aquí teníem la personal claríssima de Pietrus. I ben feta, sí, ja que la fas que no siga el més fun, no? Allà va Erdogan amb el primer, empat a 12 al Lluminós. Segon del tur, 12-13. I ataca allà Markovic. Novament el base serbi, la doble per a Dublevic. Ara sí Dublevic, que a la sisena encerta... Li ha costat un poquet, Li ha costat, però... Almenys se n'anirà a la banqueta bones sensacions, perquè ja ha estat Dolman. I que ve ara l'equip turc, I ara Mejía. Ara parlarem d'este dominicà. Ex-CSK. Nascut al Bronx, que l'any passat només el lockout, no per ell, sinó per qui va acabar en la seua progressió en el CSK. Un jugador que va esclatar a França, que el CSK va pagar-li una muntonada de diners i que ara busca una nova oportunitat al Bambit.
Hem vist l'intent de 2-1 de Faverani, la personal era clara de Bajramovic. Finalment no ha entrat el llançament del brasiler, que tindrà 2 tirs lliures per a tornar a posar per davant el València Bàsquet. Quan hi ha canvi de base al Bambit, se senta Lucas després de 7 minuts de xoc. Allà va Faverani, ha entrat Edge Safak. Només 20 anys té este jove base turc, que només fa 1,85. Anem a veure si Markovic aprofita. Sí, l'avantatge físic, no? L'avantatge físic, però és un jugador que està creixent i molt. L'any passat va estar cedit i va fer una bona temporada i per això el Bambit l'ha recuperat, quan ara mateix els àrbitres estaven parlant en el cos tècnic de l'equip turc, que no sé exactament què és el que reclamava. Ja, però han permès que s'alçaren 3 ajudants de la banqueta de l'equip turc i que protestaren els 3. Cal posar la ratlla. Que la ratlla, Isaac, que marquen normalment els àrbitres, vamos, avui no l'ha marcat. Almenys sempre se permet al primer entrenador alçar-se a dirigir-se als àrbits, però la resta senta des de la banqueta. I bueno, i la rotació de Benjamín Perasovic, que més, continua... Més ràpida avui, no, Nacho? Sí, però jo crec que el quintet que ha imposat ja ha pensat en mentalitat de desgast. És un quintet per a anar fent poc a poc mella en el rival. Ara ja arriba la pressió a tota pista, sí. Faltan 3 minuts, com habitual. I a poc a poc anirà reconstruint l'equip fins a encontrar el quintet ixe tipus que ell sol buscar al llarg dels encontres. Ell li dona dinamisme en rotació al seu equip i quan arriba el moment de decidir en encontre és quan estabilitza el millor la rotació. El llançament d'Erdogan, que no ha entrat. Corria Markovic. La pilota per a Dolman, important també, molt important en el joc de València Bàsquet. Ha crescut també, Dolman, molt. I ahí està el triple de Rafa, que avui la veu com una piscina. 18-15 per al València Bàsquet, tercer triple per a Rafa. Que ja comença a recordar-nos al Rafa que tots coneguem. 3 de 3. A més, llançaments ràpids, sí. De cames. I a Rafa... Si a Erdogan no te pots despistar en ell en llançaments lliurats, en Rafa tampoc. Ve ara la continuació, aquest bloqueig directe. I la continuació, aquesta parella Erdogan, que juga molt bé, els bloquejos directes, i Estimats continuant bé aquesta acció ofensiva. El moviment de Dolman, no entra la pilota, rebot per a Bajramovic. Ahí està. És un equip físic, sí, perquè Estimats és un tros de pivot, també. És un bon Almariet, sí. Ahí està Seidi Mejía, amb la continuació per a Estimats. Ara no ha trobat el camí davant Faverani, que té més pes encara que ell, però ha treballat bé en el fonament. Finalment el rebot per a Faverani. Pau Ribas, que se n'anava cap a dins. La personal de Safaquet. La primera per al base turc. I en bonus ja el Bambi, per tant serà llançaments per a Pau Ribas. Entra Kessel i a pista. Primera ovació de la nit a la Fonteta per a Rafa Martínez, que s'ha retirat. Completa la rotació Velimir Perasovic. El 5 que té ara mateix en pista són 5 jugadors que han començat el partit a la banqueta. I ara tornarà a jugar en un tresalt. Anem a veure què fa Bambi. A veure si Mejía té les cames per a aguantar-li a Kessel. Kessel, que ja li van voler una millora el dissabte passat davant del Cajasol. Erra el segon Pau Ribas, dient que li van voler una millora a Kessel, que ha de millorar, òbviament, perquè és un fillet important. Sí, ha de millorar, indiscutiblement, perquè és un jugador que ha d'acoplar-se a la dinàmica de treball d'aquest equip. La recuperació de Markovic, que es penjarà de la cistella. 21-4 per al València Bàsquet, que comença a apretar en defensa. Sí, i el treball defensiu comença a passar, no factura, però sí aquestes pèrdues de valor del rival, que ven moltes vegades, que conforme transcurrixen els minuts, fa que la intensitat defensiva del València Bàsquet se convertisca en precipitació del rival.
I ara una altra vegada la mateixa lectura del bloqueig i continuació. Clar, l'ajuda Vera Mejía, estava sobre les estimes, la cistella fàcil del Servi. Novament Marković que penetra, lliurat per a Kessely, no encerta en el triple, el rebot per a Bajramović, molts minuts. El Bosnia pista, però és que és el que dèiem en la prèvia, és una de les àncores d'aquest equip, no? I ha de jugar molts minuts. És qui controla un poquet tots els balons, pràcticament en tots els atacs passa el balon per ell. Sí. Ahí està Edge, que la dobla, el triple, nova mandarina. Canto. I ara el Senis de dins, però Simac, el rebot ofensiu. I ja estava fora de possessió, però va la cistella, 21-21. S'ha descontrolat un poquet el rebot. És que te descontrola una acció, un tir com el que hem vist. És que ha pegat en el cantó. Encara estan ben col·locat, pues cau en les mans de qui cau, no? I se rebot després de pegar en el cantó del tauler. I d'ahir ve tot, d'ahir ve tot el desconcert en aquesta última jugada, que ha acabat en un rebot ofensiu baix de la cistella. Però bueno, el treball defensiu ja estem veient quin és, el desgast del València Bàsquet és clar. I bueno, i hem vist en alguns moments precipitació, però també per part del Bambi, bona lectura moltes vegades d'aquest bloqueig directe i la continuació. Són jugant, s'està veient qualitat i que els conceptes ofensius estan molt, molt a pressa. Bloqueo y bloqueo para tirador. Sales Marco para tirar. Vamos, vamos, vamos. Anem a l'altra de Peracovic, que 8 segons i 5 dècimes. De moment sembla que manté el mateix quintet. Anem a veure qui és l'encarregat de creuar la pista. Segurament Pau Ribas o Marković. Sí, però no, Pau serà Marković. Pau, i si van a doblar a Marković, s'apoyarà ahí en la presència de Pau Ribas. Bloqueix per al base i ara bloqueix per al tirador. Valent ara Marković davant d'Estimats. I amb avantatge arriba el València Bàsquet al final del primer quart, 23-21, després de l'acció de Marković. Valent, amb cames, el Marković que tots volem veure. I de moment avantatge mínim i el que dèiem, un equip amb les coses molt clares i que va posar les coses difícils. Va ficar les coses difícils sobretot també perquè a part d'aquesta capacitat atlètica que ha demostrat en el partit, perquè per a frenar i contindre els jugadors del València Bàsquet falta una condició física alta, estem veient que ofensivament és un equip qualificat per a tindre protagonisme en almenys 5-6 jugadors, no? Està prou repartit ixa presència ofensiva del Bambi i d'ahir que està este marcador de tan sols 2 punts de ventatge per aquí de Peracovic. Hem vist bons minuts defensius dels dos passes de València Bàsquet, tant de Rodrigo amb dues recuperacions com de Marković amb una. I això és el que busca sempre Peracovic dels seus bases, no? Que en defensa estiguin ahí mossegant sempre. L'home que és punta, el que és el cap de la defensa, normalment va ser del base, ha de marcar el llistó defensiu i des del principi hem vist com Rodrigo San Miguel una vegada més imposava aquest nivell defensiu que sempre imposa al seu equip i l'entrada en pista de Marković ha continuat en aquesta dinàmica. Un Marković que estem parlant que creix Dolman, que estan creixent diversos jugadors en el València Bàsquet, però Marković també és cert que aquest ímpetu o aquesta forma d'atacar moltes vegades que era massa frenat per a buscar-se el seu recurs ofensiu, la cap girat i ara estem veient un Marković més agressiu que cada assistent. Més decidit, com hem vist en aquesta última acció del primer quart que li donava l'avantatge de 23-21 al València Bàsquet. Ahí tenim precisament Marković, que com que estaves parlant d'ella, dic, pues mira, ara vaig a lluir-me i la vaig a clavar cap a dins. Almenys en aquest tipus de situacions, perquè ell és molt contundent, ja ho hem vist, és un base molt gran que acaba les penetracions com les ha acabat en aquestes últimes jugades i això li dona molta capacitat. I ara recuperació. Recuperació personal de Mejía. Aplaudeix la fonteta Marković i la veritat és que encara no ha eixit, però la presència de Quinn
a la banqueta, també fa que ningú es puga dormir en aquest equip, eh? Sí, sí. Perquè tot el món té ahí a l'orella que no. Si baixa el llistó ja hi ha substitut. L'assistència per a Dolman. No l'ha tocat Kessely, per tant la cistella és de 3. No, marca de 2 l'àrbitre. Pues Kessely no l'ha tocat, eh? L'àrbitre principal ha marcat de 2 a la taula, tot i que no l'ha tocat, però l'han donat de 2. Però no me desagrada, no me desagrada que siga de 2 perquè hem vist a Marco Kessely estar baix de la cistella a buscar el rebot ofensiu. És un home amb més centímetres que la resta de jugadors que ocupa aquesta posició d'aler. I ahí té que espavilar-se, té que buscar-se aquesta lluita, sí, té que lluitar més en el cos a cos baix de la cistella. No pot renunciar un jugador en les seues condicions a tan sols dedicar-se al llançament exterior i ja està. Hem vist precisament la personal de Kessely, més 6 València Bàsquet, 27-21, després d'aquestes 4 accions consecutives bones de Markovic. Bona la defensa novament del base, el triple a la remanguillé. I Estimats, este està fent molt de mal ahí baix, no? Està fent més mal que una pedrega. Ja és el tercer rebot ofensiu consecutiu que captura després de més llançaments dels seus companys. I em porta 8 punts, perquè sí. Han anat tots dins. I ara un 2-1, eh? És que en el bloqueig que ha hagut directe entre Mejía i Estimats ha hagut un canvi defensiu també, Marco Kessely i Faverani, i ahí se... Aquesta diferència de centímetres o de cos entre Estimats i Kessely l'aprofita molt bé. No en el 1 contra 1, sinó en el rebot, en forçar per a poder tindre aquesta segona opció que ha tingut l'equip turc. Való per a Faverani, que es treballarà al pal baix. Ahí és més fort el brasiler. Que fàcil ho fa. 29-24. L'esquerreta. I ahí és on has de fer patir a Estimats, no? Ahí és on estem veient... Que arriba més ofegat a l'atac. És on estem veient la superioritat, jo crec que del... La clara superioritat del València Bàsquet en contundència interior, no? Hem vist Deixida, Lissuk també fent mal, hem vist a Dulljevic, encara que no has castat el centre, però poder castigar la defensa del rival. Que bé Mejía, s'ha quedat en el canvi amb Faverani. Se l'ha tret cap a fora i després la penetració de Mejía. I atents perquè es prepara Quinn, Lluís. Sí, ja va. Està a la banqueta de canvis. A punt de debutar Quinn. Que no sabem si entrarà per... Este home, Pau Ribas. Uf! Pues si era per ell, ho posa difícil. Quan n'hi ha temps mort a la pista, després del triple de Pau Ribas, un altre que també que... És que t'aporta tots els partits. L'altre dia tampoc estava més encertat i de colp, quan estava remuntant Cajasol, va fer 5 punts consecutius, intensitat en defensa i el partit va ser per al València Bàsquet. Així és. Pau Ribas és dels que suma i molt, perquè hem vist grans partits en quant a encert ofensiu, però després també en altres facetes aporta i suma i suma i suma. I un home que se'n va una picoteta mosquejat a la banqueta és Kessely, ara va entrar Kessely, se va quedar el València Bàsquet en 3 minuts. I sí, que és una altra de les opcions de Quinn, no? Que sí. Permet jugar amb el baix. Sí, jo crec que Perasovic és molt donat a anar provant coses també al llarg dels partits. I ara no és que prove, sinó que fa castiga sí, Nacho, a Kessely per les accions defensives. I Kessely hi ha una ordre que és que es canvia en els bloquejos, és a dir que Faverani es queda en el defensor de Kessely, Kessely se queda en el de Faverani, però el que ha passat és que les tres vegades que Kessely s'ha quedat en el de Faverani, l'interior del Bambit ha fet mal. Sí. Per això vol canviar aquesta dinàmica, ara ja no es canviaran els bloquejos i directament cada un serà responsable del seu home. Va, que l'última se queda a Faverani i li trenca sí, no a Faverani. No. Ahí sí que és acció bona de Mejía. En el canvi de bloquejos no ha funcionat. No ha funcionat. Però evidentment també perquè Kessely no està en el mateix nivell d'intensitat, no? Intensitat o de capacitat defensiva que la resta de jugadors, no? I home, pues per espírit, per nivell de sacrifici, per que és més gran i ocupa unes posicions que sempre ha d'enfrontar-se a jugadors més menuts. I va patir ahí moltíssim. Fa falta aquesta espenteta que li demanem, que li den de vegades, però altres vegades se deixa dur. Nova personal que provoca Zafaquets. Protesta la Fonteta.
De moment 32-26 a 7, 32 per al final del segon quart, màxim avantatge per als taronja en el que portem de partit. Era la personal sobre Simmons. Un atac amb tres personals, eh? Un atac amb tres personals han tret els turcs. Amb tres personals i de lo que es queixa Perasovic té raó, perquè portem 2 minuts i mig i portem ja 5 faltes, ja està el València Bàsquet en bonus. L'amenaça a l'àrbitre està molt clara. En tècnica s'hi torna a protestar, però en 2 minuts i mig els àrbitres han assenyalat ja 5 faltes personals al València Bàsquet. I clar, el Bambit ja sap que cada falta a partir d'ara anirà a la línia de tir lliure. Imagina, 7 minuts i mig de punts de baix, no? Així és. I en Lliga Endesa normalment coneguem els àrbits, saps en qui pots fer més o menys. No és que no se coneguen en Europa, però en Europa el rigor dels àrbits és completament diferent, sí, al de la nostra Lliga. El llistó canvia i això també has d'acostumar-te. Obri per a Dolman, Dolman que penetra, el llançament de 2 del nord-americà, ara no encertat. De fet, Nacho, juraria que l'àrbitre que l'ha amenaçat en la tècnica és l'àrbitre croat, el principal del partit. Sí, per això que s'entenen. Jo crec que per això també Perasovic possiblement ha forçat més la maquinària en l'àrbit, no? Perquè de moment en esta ja no han assenyalat falta. Per això, per això. Falta sobre Simas, que havia treballat molt bé els peus. Finalment no ha entrat la pilota. El rebot per a València Bàsquet, 32-28. Markovic, que obri per a Dolman. Dolman per a Quinn. Quinn molt bé per a Markovic. No entra el tir. I ara la personal d'Estimats. Estava clar que qualsevol contacte menor anava a ser personal en aquesta figura. I aquest moment en què els àrbitres t'amenacen de tècnica i després canvien el criteri, eh? Així és. Quin gran clàssic. Un gran clàssic que de vegades... Pues, funciona, Nacho. Li traus un partit bestial. Manté la possessió València Bàsquet, 32-28. Faverani, que perquè sí. El mira Perasovic. Aquesta és... Quiero provar. Sí, però... Vaig a provar. No estan les coses per a provar encara, no? Home, a veure, no és que no estiguin per a provar, és que després d'una treta de banda, ficar el baló en xoc, abans de donar un mama en un exterior, no li la pots donar, te gires i te la casques, no? Pots buscar més opcions. Home, no? Te casques un tir ahí que no ve a compte, no? Per tant, un pèl·liu més de tranquil·litat, de rigor, i si el baló te ve doblat en un moment donat després d'una circulació de pilota, pues no, jo crec que a ningú li sap mal que inclús un home interior com Faverani, sabent que té una certa maneta des de la mitja distància, puga provar algun llançament, però no així. Nacho, ara reflexionarà la banqueta. Que ixa és la que més te fica els peus en terra, la banqueta. Que poca tarda el lixo que ha preparat per així. Perquè ja està. Ara tindrà igual 5 o 6 minuts per a pensar. Al cantó de pensar, com els xiquets. Ara no s'han entès entre Pau Ribas i Faverani. Reclamava Dolman que l'havia tocat Davis. Finalment el baló per a el Bambit, que està a 3 punts. Està aguantant, eh? Sí, sí. El Bambit. Ha aguantat la primera espenteta en el lluminós del València Bàsquet, que ha arribat a estar més 6. Ara a poc menys de 6 minuts per al final. 32-29 i ataca l'equip turc i nova personal. I es pot fer molt pesat, això, eh? Home, pues el concert de Pito pot ser així interessant. Més que res perquè resten això, 5-51, i si pràcticament totes les accions van acabar així. I tercera de Dolman, eh? Tercera de Dolman, sí. L'aguanta Perasovic per a no sentar-lo tan ràpid. Però sí, que agafar el ritme. Però l'han castigat en la tercera falta. L'han castigat en la tercera i ara sí que ha de seure obligat. Insiste ja Davis el primer llançament de tir lliure. Allà va amb el segon també dins. 32-31. A un es col·loquen els turcs. I els últims 5 punts que els han fet des de la línia de tir lliure. Per això parlàvem del regal que ha sigut clavar al València Bàsquet en bonus tan ràpid.
Anem a veure com reaccionen esta ronxa. Markovic per a Dubljević, bola de 3, Güino està encertat, però ahí estava Pau Ribas per al rebot. El triple del català, el 35-31. Si tens un problema, crida Pau Ribas. Si que, en un moment que este sí que està encertat. Te'l solventa. Rebot ofensiu i triple, i ara minuts bons de Chuck Davis. De Chuck Davis. Company de selecció de Nick Kanner-Medley, no en Estats Units, sinó en Azerbaiyán. Sí, que... I això és una altra història. Ahí està Markovic, la passada per a Lichu, que no s'ha entès, Dubljević, que no arriba, i l'esmaixada. Quines cames! Quines cametes, per a despegar. Quines cames per a enlairar-se. I a Perasovic també li ha fet... I l'empat a 35, Li ha fet molta gràcia la passada per baix dels cames de Markovic, Home, el baló ha arribat a tocar les mans de Lichu. La que passa que crec que el botet enterrava la despista. Bueno, pues un tirone del València Bàsquet, se veu frenat ara per una arrancadeta de l'equip turc. I hem vist també bons minuts de Chuck Davis, que està fent cosetes, que està sabent gestionar també cada baló ofensiu. La màquina per a fer-se el Òscar Mayer Casa. I per a l'afició, regals de Òscar Mayer. Promoció per a ser el partit d'avui. Regals de Òscar Mayer. I el més mal està fent el Bambi Nacho en la pintura, Té armes ahí, té 3-4 armes per a fer-te mal. Sí, però sobretot també perquè des de fora és un equip capaç de desbordar en la defensa de l'1 contra 1 i a partir d'ahí te pilla moltes vegades descol·locat. Hem vist moltes situacions d'estímatge en accions continuades, hem vist moltes situacions de rebots ofensius després de llançaments exteriors. Sí, bàsicament per aquesta defensa descol·locada. Efectivament, moltes vegades i ser 1 contra 1 de Lucas, de Sami Mejía, de jugadors exteriors d'este equip, d'Erdogan, pilla descol·locat als interiors del València Bàsquet. Per a rebotejar-ho en les continuacions cap a dins. El tècnic turc aprofita el bon moment del seu equip per a donar entrada a Turk Yılmaz i donar minuts de descans a Stimac, que se'n va en 9 punts a la banqueta i una bona faena, Ahí es queda curt Dubljević, que jo crec que ahí ha d'anar cap a dins, No s'ha de parar a 4-3. Ha de buscar més agressivitat, ara la personal és de Lichuk o de Rafa. I el que dèiem, festival. I ara se senta Dubljević, que jo crec que per a Subil li està dient això, que siga més agressiu, que busque la penetració. Sí, quedar-te a mitges propicia que inclús la defensa, sense estar col·locada, arriba quasi a puntejar-te i se tir, és a dir, o fas el tir exterior si la defensa està descol·locada o vas cap al final, que és on menys defensa pot arribar, perquè és una situació intermitja que simplement en un jugador que estigui a propet, en una maneta amunt, te pot tapar i se tir. I s'ha quedat a mitges quan tenia l'espai obert cap a la cistella. I amb l'equip mollet, Perasovic que tira mà de Pietrus i de Rodrigo San Miguel. A endurir un poquet la cosa, clar. Sí. S'ha posat per davant el Bambi, 35-37. Pràcticament tots els punts han arribat des de la línia de personal. Ara la personal precisament de Chuck Davis. No, finalment ha sigut de Keith Simons. Senta Markovic, bons minuts de Markovic. Ahí està Lichu, amb Pau Ribas, amb Rafa. Bona defensa ara del Bambi. I la pilota serà per al València Bàsquet, quan la possessió estava ahí, Sí, finalment... I molt bona defensa de l'equip turc. Un canvi defensiu ahí, exterior-interior. Però ha sigut molt agressiu. Sí. Simons ha quedat en Lichuk. Ha pegat a d'ell, anticipant-se, no deixant-li guanyar la posició en la pintura. I d'ahí aquesta recuperació. Ataca el Bambi, 35-37. I ara bona la defensa de Pietrus. Que força la pèrdua de Lucas. En Pietrus i en Sant Miguel, el València Bàsquet torna a ser un equip molt pesat.
molt pesat. Ja no és fàcil atacar, ja no és que molt. Que va. El problema és que no pots clavar mans, no? Perquè estàs en aquest bonus des de... faltant quasi 8 minuts, però al final el triple que vola de Pau Ribas, un altre que ha instal·lat la piscina en l'anella del rival. I no, hem per davant del València Bàsquet, 38-37, 3,5 per al final. I mentre aquest encert arriba des del en el tir exterior, no n'hi ha tant de problema, no? Es manté ara la presentació de Lucas, que ha espentat clarament a Rodrigo, el que dèiem de la duresa defensiva que aporten Pietrus i Rodrigo. Recuperació. És la tercera ja, de Rodrigo. Bé l'acció defensiva de Rodrigo, guanyant-li la iniciativa en el desplaçament lateral. Sempre mig passet per davant, no? Sí. I traguent-hi sa falta. Falta important també per a que en estos minuts tinga el jugador del Bambi tinga descans a la banqueta i que se refresque una micoteta. Sí, clar, fem molt millor. I ara, això sí que ja... En la lluita entre Chuck Davis i Lishuk, la personal li ha caigut a l'ucraïnès. Traurà Simons des de la línia de fons. I ara no tenen un base pur. Ha ficat a Sami Mejía per a que conduïsca el seu sistema de xoc, però no sent un base pur i la pressió defensiva de Rodrigo San Miguel estava propiciant que la pilota tardara en arribar a la part ofensiva. I ale, una altra era de Pietrus, els tirs per Erdogan. No és un bon negoci posar-se en bonus tan pronte. Sí que hi ha personal, En esta acció és clara. Arriba clarament tard Pietrus. És que el València Bàsquet també és de veres que no sap defensar d'una altra forma, no? Sí, és a dir, és un equip sense mossegar, no? Agressiu, que no deixa passar ni un instant. Inclús el haver-te ficat tan pront en el bonus t'haguera fet recular en una altra dinàmica defensiva de qualsevol altre equip, i aquest equip no. Aquest equip va mantés... Fa un pas avant. Sí. Segon llançament per al turc. 38-38, el rebot ofensiu novament era per Estimas, que acaba fent la personal, perquè per ahí passava el senyor Pau Ribas i ha dit que la pilota és el meu. I quan Pau Ribas es posa en aquest plan és perquè sí. Ixa pilota i la que no és ixa, perquè estem veient de Pau, vamos. Sí. Autèntic microones en aquest equip. Bueno, microones i més coses també, perquè també és forn tradicional, quan fa falta. En qualsevol cas, la mitjana... Esta de 40 punts del rival no és una bona mitjana del València Bàsquet. La dinàmica no. Sempre hem dit que el València Bàsquet controla el partit, controla el guió, quan el seu rival té una mitjana de 70-72 punts, no 80-82. Pot ser perillós. Sí, també caldria analitzar quants d'aquests punts han arribat de tir lliure, no? Dels últims 10, Lluís, 8 són des de la línia de tir lliure. N'hi ha una cistella de Chuck Davis i tota la resta. Ahí la intimidació de Pietrus, que ha evitat la cistella d'Erdogan. Pau Ribas per a Rafa, anem a veure Rafa, que avui clava tot. Avui no erra el capità. 43-38, 4 de 4 en triple Rafa Martínez. I 3 de 3 per a Pau Ribas. I 3 de 3 Ribas és el que dèiem, que el rellançament exterior és el que està permetent. Entre estos dos... Ara el veterà li diu al Nobel que la culpa és d'ell, però jo crec que la passada d'Erdogan era la millor possible. El cas és que recupera València Bàsquet, que torna a trobar-se més 5 a 2 minuts del final d'aquest segon quart. Parlàveu abans de les proves que fa Perasovic fins que troba un quintet tipus. I clar, ara s'ha trobat en l'encert de Pau i de Rafa i el treball darrere de Rodrigo, de Floyd, de Lissouk. I ahí sí que ha trobat la clau per a pegar este estironet. Però clar, és que lo de Pau Ribas és espectacular, eh? Ara finta, separa 4 metres, s'alça... Això no és personal. És Erdogan qui es llança contra Rafa. És la tercera ja per al capità. Que se n'anirà ràpidament... A la banqueta, suposem, entrarà Markovic per ell.
Bueno, pues mira, el haber pifiado tan pronto en el bonus ha regalado tantas situaciones para el rival de la línea de tiros libres que incluso en este momento, en el cual porta ya un rato bloquechat en ese marcador de 38 puntos, pues bueno, pues es una vegada más el que fa que pugues tindre la posibilidad de anotar, porque estén vechent a l'equip turc en el increment defensivo del València Bàsquet, que no está vechent cistella, tan sols el tir lliure te está lliberant una micoteta. I tercer llançament consecutiu que falla Erra Erdogan, eh? Que espera fer-se un mirar. I és que crec que també han tret de ritme al Bambi, no? Està clar, cada vegada que arribes a la línia personal... Allà va Rodrigo per a Markovic, Pau que se la juga, ara era un poc forçat i se llançament. Puta, ja la pilota Erdogan, 45-38 i ara una altra personal, ara de Lissuk. Estimats que se'n va a la línia de llançaments de personal, la Fonteta que s'alça. No és que res, cansada el concert, no, de Xuler, ja... És que... En la situació en la que està el partit. Has d'aguantar un poquet, no? Pensar abans de... Has d'aguantar un poquet i... Són 25 faltes les que han assenyalat els àrbitres, 15 per al València Bàsquet i 10 per al Bambi. Clar, perquè això a més te fa que en l'altra zona també puguis compensar, també tu les més faltes de les que has de xular. El bonic és aquest esport quan se juga de seguit, eh? I ja t'han castigat prou, deixant-te des del segon minut d'aquest quart. Dos punts ara, eh? Sí, sí. Deixant-te en bonus com per a que t'estiguen castigant cada atac. De fet, el rival no ho ha aprofitat des de la línia de tir lliure. Porta un 16, de 16 tirs, 11. Ah, no, de 10 a 11. De 10 a 11, és un percentatge baixet, eh? Sí, sí, que per a qualsevol rival t'haguera ficat en partit d'una forma molt clara. Estaries per davall, clarament. Ahí juga Pau Ribas, amb Markovic. Desequilibri en l'emparellament, el passet darrere que ha sigut una errada perquè ha permès a l'home alt acostar-se d'ell. Tens a un gran que intenta desbordar primer. Ara Lichu, callada alta, agafa el rebot, a veure la contra, Rodrigo, que l'acaba salvant a través de Lichu. I no és ferit de l'intent. No, no, no era fàcil rescatar aquest baló, eh? No, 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 ho fa molt bé Rodrigo, Marco, vindrà Sant Miguel. I ara la personal de Simons. I la tècnica per a Simons. I estos senyors han perdut l'Oremus, però... És que tampoc és per a tècnica el que ha fet Simons. No, el que passa és que el partit, en la reclamació de les faltes, s'ha ficat un poc en protesta d'un equip i un altre, sense fer coses... Però normal, si n'assenyales 27, al final els jugadors van a protestar. No, tens que haver dit els que estàs pitant-los més i els que estàs pitant-los menys, evidentment. Ha començat el croat, però després el serbi s'ha crescut un poquet, el jovenet, i ha començat en un concert que, clar, ha tret a tot el món del seu lloc. Efectivament. Anem a veure. Començant de que pot ser personal o no de Simon, no és molt clar, però tampoc fa res després, Simon, perquè t'assenyalen una tècnica. I ho explica ara el nord-americà al col·legiat, ha errat Rodrigo Sant Miguel el primer llançament. Allà va l'Aragonès amb el segon, que tampoc no entra. Estos regalets cal aprofitar-los. I ara seran els dos tirs per a Pau Ribas. El primer dins, 46-40. El segon també, 47-40. I només un atac, 21 segons, 7 dècimes, aguantarà el València Bàsquet. Bueno, pues que d'apurar-lo... Se n'aniran una màxima renta al marcador València Bàsquet, eh? I si encerten estaran ahí fregant els 10 punts, eh? Això t'ho dic. Allà va Pau, se li escapa la pilota. A veure, ho intenta de... Ai, va!
¡Ahí va! Vale, me da igual. Ganar-te'n de... clavades de sa casa, eh? Ganar-te'n de nou o de deu... Lo, per parlar, tot passa per parlar. En apurar possessió haguera sigut prou per anar-te'n en aquests set punts que portaves i mira com ha acabat la situació. I atenció, perquè pràcticament des de la seua zona, ahí està la cistella de Mejía. 47-40, 47-43 al descans. Mare meva, que acaba de fer Mejía. La tirada té intenció, eh? No ha sigut una... Ha sigut un llançament, eh? Vull dir, en ixe a un pas, vale, però en la cama alçada, però fent el gest final, eh? No una, no un passe de béisbol, vamos. Bueno. ...47-43, ha arribat al descans, ací a la Fonteta, amb ixe triple increïble. Jo estava comentant la jugada, però és que l'he vist i l'home anava a fer el que ha fet. Una altra cosa que després encertes. Però lo del senyor Mejía ha sigut espectacular, eh? A més, de les de més lluny que jo recorde, eh? Sí, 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 sí. I en una intenció clara en el llançament, també. Mala pata, se li ha escapat ahí en el llançament que anava a buscar Pau Ribas en ixe tram final. I mira, valor final per acabar anant almenys per 7 punts de diferència i se queda en este 40-43 la diferència 4 punts. I és el que deies, no? Igual la millor opció que ha sigut apurar, no? Fins al... Fins... Sí, però s'ha apurat fins al final, pràcticament. Molt bona nit des del pavelló municipal de la Fonteta. Descans ací en el primer partit d'Eurocup que enfronta molt bona nit des del Palau Municipal de la Fonteta a València. Primer partit europeu per al València Bàsquet que rep el Bambi Turc. Al descans 47-43, després d'una cistella des de sa casa del dominicà Mejía. Guanyava de 7 el València Bàsquet arribant-se ja al descans. I Mejía des de pràcticament la seua zona ha sigut capaç d'encistellar i de col·locar-hi 47-43, més 4 per al València Bàsquet, en una primera part plena de faltes, sobretot en el seu segon quart, una primera part que els àrbitres han fet avorrida, perquè el bàsquet és un esport de córrer i de passar-ho bé, i s'han xulat fins a 27 faltes en aquesta primera meitat. El cas és que més 4 per al València Bàsquet en este debut europeu. Anem a veure de què és capaç el conjunt taronja en la represa. De València, Trinidad Alfonso, que es va celebrar el diumenge 21 d'octubre. Abans d'iniciar l'homenatge, la mitjana marató ens ha portat un vídeo que podeu veure les pantalles... Estem en estat de xoc, eh? Sí, s'han quedat un poc bloquejats per aquesta última cistella. 47-44, més 4 per al València Bàsquet. I anem a veure els números. El millor en el València Bàsquet en anotació, Pau Ribas, 16 punts. 16 punts de Pau Ribas, 14 de Rafa, amb aquests 4 triples. I al Bambit, el mal que ha fet Estimaix, 9 punts. I la resta molt repartit. Ha sigut, aquests minuts del Servi han sigut molt bons, eh? Perquè ha rascat totes les boles que anaven soltetes per ahir i han sigut molt bons. No, molt repartit en l'equip turc, excepte aquesta presència d'Estimes que ha fet mal, com tu comentaves, en situacions properes a la cistella de rebots ofensius. I per part de València Bàsquet hem vist a un Pau Ribas descomunat, en encert, en rigor a l'hora de jugar, i una altra vegada a l'autèntic Rafa Martínez, no? Anotant des de la distància i fent mal. El cas és que més 4 per al València Bàsquet. Quan ara a la pista, Lluís, baixa el president del València Bàsquet per a inaugurar el nou club que ha creat este club, un club de corredors, un club en el que els aficionats del València Bàsquet poden córrer els colors del seu equip, la mitja marató, la marató. Una nova iniciativa. Hassan Pauchal. Andrés Navío. Miguel Ángel Plaza. Juan Salvador Soler.
Juan Bautista Martínez, Alfonso Gómez, Luis Félix Martínez, Marta Fernández, Esther Navarro, Marta Díaz, Inmaculada Cases y Juan José Morales. Y en la categoría Junior, Rebén a Mariano García, Jessica González. En la categoría Promeses, Rebema Eder Martínez y Amanda Grau. Ahí continúen amb l'acte en representación de la unitat militar d'emergència. De homenatge a la mitja marató que va córrer l'altre dia a València i el que sí que esperem per a la segona part és un canvi absolut de criteri arbitral, no? Per als dos equips, eh? Els mateixos àrbits, una vegada se troben en el vestidor, van a reflexionar de lo que ha passat d'aquest segon no, part. És que van arribar que no podran ni alenar, no parar. És que jo crec que no t'he deixat tranquil ni a tu mateixa. Tens que marcar un rigor, tens que marcar una pauta en el partit a l'hora de xiular les faltes, però no te pots desmadrar de la forma que ho ha fet en aquest segon quart del trio arbitral. N'hi ha que assentar les bases i evidentment se podrà permetre més o menys, però no portar el partit a un desfase en l'arbitratge. A falta per atac, perquè és que al final, a més, te quedes a sol, vull dir. Mitjana marató, Trinidad Alfonso, en València. Afició, un fort aplaudiment per a tots aquests moments. Enhorabona pel vostre esforç. El 47-43 al descans, nosaltres tornarem en la segona meitat. És afició de l'onja, ja ho sabeu. Si sou a la casa de València Bàsquet o correu la mitjana marató, la major o la mitjana de l'onja, Babalà! Cada vegada.